D'aquí a final d'any començaran les primeres actuacions del projecte Port Maó Port Sostenible. Dintre d'aquesta primera fase es millorarà l'enllumenat, es crearà una zona d'elements esportius a Sort Nou i també s'adequarà la rampa d'accés a l'Illa del Rei, de cada vegada més transitada a causa de l'increment de visitants dels darrers estius. En aquest moment el que passa és que molta gent visita l'Illa del Rei i una vegada arriben allà, doncs, gent major, gent que té dificultats, no?, per caminar, li costa poder arribar fins a aquest espai. No? D'aquesta manera el que farem és complir en sa normativa i, per tant, facilitar, no?, l'accés de tothom en aquest espai. Per optar els 10 milions de fons europeus que finançaran el projecte, les administracions implicades ja han inclòs tots els petits projectes previstos al Port Maonès que encaixaven amb els valors de sostenibilitat. Finalment, s'han aconseguit totes les partides demanades per a aquesta primera fase. Ja tenim un esborrany, però lògicament necessitaven la resolució per si era necessari adaptar-ho, i a partir d'aquí la nostra intenció és que en un termini de màxim 3 setmanes ja podrà tenir els convenis, i en el moment que hi hagi els convenis ja se podrien començar a iniciar tot el que són les obres. Quedarà pendent per a les fases següents les obres de millora de les aigües pluvials i fecals, la creació de les bosses d'aparcament fora de la primera línia de port, la implantació d'energies renovables, la millora dels parcs i jardins, el condicionament del penya-segat i un centre d'interpretació de la rada maonesa.